Aquests cartells es podien veure avui a la majoria d'equipaments municipals de Bigues i Riells, en els quals s'anuncia que romandran tancats com a mínim 15 dies com a mesura preventiva per contenir la propagació del coronavirus. Així doncs, han quedat suspeses totes aquelles activitats que tinguin lloc en els equipaments municipals, com el pavelló municipal d'esports o el camp de futbol. També queda tancada la Biblioteca Municipal, l'Espai Jove a la Cova i el Casal d'Avis al Bon Caliu. També s'anul·la el Mercat Setmanal, la Fira de Proximitat, la Fira de Brocanters i tota la programació prevista pels pròxims 15 dies. Bueno, tot això forma part de l'activació del Pla d'Alerta, el Procicat, i en aquest cas el que fem, tot i no tindre cap cas, és prendre les mesures necessàries perquè no col·laborarà la seva expansió. Sabem que el risc zero no existeix, serà molt complicat de contenir-ho en tots els municipis, però el que sí que fem és prendre les mesures necessàries que estipula la Generalitat en aquest cas. Aquestes han estat les primeres mesures que s'han pres al municipi. Més tard ha arribat la notícia des del Departament d'Ensenyament que tots els centres educatius tancaran durant dues setmanes fins a nova ordre. Mai ens hem trobat en una situació igual, mai hem tingut que tancar biblioteca i espais més propers a la ciutadania, però també considerem que és una situació excepcional en la qual doncs, ens toca ara mateix gestionar i en aquest cas doncs, bueno, considerem que aquestes mesures són les adients i esperem més instruccions que segurament vindran en els propers dies per intentar col·laborar a controlar aquesta pandèmia. El Centre Cívic i Cultural El Rieral només obrirà en l'horari de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania. De la mateixa manera, el Centre Cívic de Riells del Fai romandrà tancat fora de l'horari del punt d'informació.